¿Dónde está Naya? Sí, igualment, gràcies a tu. Estem a casa seva avui. Doncs escolta. Avui, bueno, per aquí estem al dia, no tornarem mai més. Jo corro una I per tant també tinc un corredor. No, ara és molt raro el que està passant. Sí? No hi ha difusió al joc, no hi ha control. Però bueno, Barça és així, que vull dir. Sí, sí. Bueno, queda una. Se creu perdó. Pinta de xerrar.